perquè a l'aldea del Baix Ebre està construint una marina seca. Es tracta d'un sistema que permet l'emmagatzematge d'embarcacions i la seva posada a l'aigua en molt pocs minuts, molt ràpidament. L'equipament tindrà una capacitat de fins a 500 embarcacions i podran aparcar-hi barques de fins a 6 metres i mig d'eslora. Aquest sistema serà la primera vegada que s'aplica a sobre del riu Ebre. I Joaquim Domingo, quan serà una realitat? Perquè el projecte també contempla altres actuacions, no? Bona tarda, Jordi. Doncs sí, la construcció té prevista la finalització i la posada en marxa aquesta propera primavera, i també hi ha projectat, a més, la construcció de tot un passeig fluvial. Parlem amb Pepe Cavaller, regidor d'Acció Urbana i Rural. Bona tarda. Bona tarda. Per què aquí a l'aldea la construcció d'aquesta marina en sec? Bueno, primer que tot és per la infraestructura viària que tenim, ja que l'aldea està molt potenciada en quant a carreteres. Aquí al costat mateix tenim l'antiga AP7, tenim la Nacional 340, i també dins del poble també tenim l'estació de tren de l'aldea. I és un lloc molt, molt estratègic, i des de que vam entrar a govern, des del primer dia vam apostar perquè l'aldea fos el reclam de la porta d'entrada al turisme al Delta de l'Ebre. I per això van apostar per aquest lloc, al costat del riu Ebre, i hasta el dia d'avui no es ve absolutament res des d'aquí de l'embarcadero, però en la marina seca que s'està construint hem obert els ulls del riu Ebre de cara al nostre poble, que és la població de l'aldea. Pepe Cavaller, gràcies. Ara parlarem també amb el administrador d'aquí de la Marina en sec, en Juan Manuel... Juan Manuel Sánchez. Juan Manuel Sánchez, perdó, bona tarda. Ah, bona tarda. Bona tarda, benvinguts a veure el que vos explicàvem de la Marina Express, que el nom comercial nostre és Marina Seca, el nom d'empresa, però el nom comercial serà Marina Express. Marina Express perquè, com ja heu vist, el sistema és molt ràpid. I com vos diem abans, el que s'intenta aquí és que lo tirar la barca i aprofitar el servei que ens dona l'empresa és en 3 minuts poder tindre la barca al baix de l'aigua en qüestió de molt poquet temps. Llavors, tu podràs disfrutar-la durant tot l'any, és a dir, no cal tindre el concepte que teníem abans d'una marina seca, de dir, pues, l'aprofito durant l'estiu, que fa bon temps, i han acabat d'això la barca en hivernatge, sinó que en qualsevol moment mos podràs dir, escolta, mira, tira'm la barca, que vull sortir aquesta tarda, vull sortir este matí, i en un momentet, des de les estanteries, te la traurem, te la deixarem aquí al riu, la disfrutaràs i te la tornarem a guardar. Sí, la principal diferència seria aquesta, la immediatesa de 2 minuts, i a més la desestacionalització. No només s'utilitzarà en èpoques de bon temps, sinó que es pot utilitzar tot l'any, i també funcionarà com seria com un aparcament de vehicles, o sigui, es traurà de l'aigua i es posarà aquí en una nau, veritat? Efectivament, la immediatesa, tal és la paraula que és la més adequada, la immediatesa de l'utilització i la temporalitat, que no existirà, és a dir, la podràs utilitzar tot l'any a la teua disposició, i a més tindràs la barca guardada aquí per a quan la necessitis. Tu vindràs, la trauràs, te la deixarem al riu i a navegar i a disfrutar. Dèiem que al principi que només hi ha aquest sistema al riu Ebre i també a Argentina, o sigui que és completament innovador aquest sistema aquí. Sí, este sistema el va portar un company meu i soci, que es diu Marcelo, que el seu pare ja el va crear allà a l'Argentina. Allà ja tenen dues empreses que funcionen així, i funcionen moltes barques, i bueno, aquí a Espanya no està conegut. Llavors va portar-ho aquí, ho va muntar, i ara doncs, li donarem el servei que es mereix i la utilitat. Juan Manuel Sánchez, moltes gràcies per tota aquesta explicació i bona tarda. Gràcies a vosaltres i esperem que veure-vos pront aquí. Aquí teniu vostra casa per disfrutar. I tant, moltes gràcies. A pocs metres d'aquí també es va descobrir durant els treballs un niu de metralladores, i amb la construcció de tot aquest passeig permetrà unir tant el municipi d'Amposta, perquè aquí tenim el pont penjant, i el municipi de l'Aldea amb un circuit a peu i saludable.